Scripto és una empresa deep tech, ens dediquem a fer components fotònics i quàntics per dos mercats principalment, el de la ciberseguretat i el de la computació del rendiment. I en particular els nostres productes s'enfoquen al que diem tecnologies de l'aleatorietat. Generem, monitoritzem i processem l'aleatorietat per aquests dos mercats. QZ és un projecte en creixement. Hem invertit durant molt de temps en l'escalabilitat de la tecnologia, no? Fem xips, fem semiconductors i ens ha portat un temps en estar preparats. Ara ja ho estem. Tota aquesta transició a criptografia segura contra atacs quàntics és un sector que ara ja hi ha estàndards, que hi haurà certificacions i que les empreses ja no s'ho plantegen, simplement han de fer aquesta transició. QSight vam iniciar el projecte com a spin-off amb una primera ronda de finançament d'un inversor estratègic i ens va permetre realment impulsar. El suport d'avança va ser fonamental a l'inici per poder aconseguir els milestones que necessitàvem per poder assolir la següent etapa d'empresa i tancar la sèrie A, que és la que vam tancar recentment. Aquí hem aconseguit assegurar recursos de més de 10 milions d'euros per seguir invertint en la tecnologia, en la comercialització. Realment estem molt agraïts amb tot el suport que hem rebut dels grups inversors. Des d'un punt de vista de talent, realment el sector de la quàntica, el sector de la fotònica, el sector de l'electrònica, la ciberseguretat, hi ha una mancança en general de perfils, es veu en diversos sectors. Tenim programes de col·laboració amb universitats, amb projectes de màster, projectes de tesis final de grau, inclús doctorats industrials, i intentem estar més connectats possible amb aquesta creació de talent i generació de perfils professionals que eventualment puguin ser el present i el futur de l'empresa. Des d'un punt de vista d'internalització, tota la part d'investigació i desenvolupament la mantenim aquí a Barcelona i en principi és la nostra intenció seguir-ho aquí. I des d'un punt de vista més comercial i expansió hi ha certs sectors, des d'un punt de vista europeu, Estats Units i fins i tot el sud-est asiàtic, on segurament esperem créixer la nostra presència, tant per donar suport a clients de forma local com oficines comercials. Els següents dos anys són claus pel futur de QZight.